Hola, soc Carles Ortega, soc conseller municipal de l'Eixample. Els consellers municipals som el que vindria a ser els regidors del districte. El que més m'agrada de l'Eixample és que al cantó d'On Vic tinc tots els serveis que necessito, restaurants, botigues, sense tindre'm que moure. El que menys m'agrada és el gran o l'alt nivell de contaminació que hi ha. L'obra que m'agradaria que es fes ara a l'Eixample és posar en marxa tot l'espai Germanetes, com ja s'havia decidit el passat govern, i poder tindre tots els pisos socials que hi ha previstos allí. Les mancances principals del districte són tota una sèrie de serveis municipals que tindríem que tindre, com poden ser casals per joves, casals de gent gran, etc., que això sí que tenim una gran mancança. El truc que tinc, o el que fa que pugui arribar a totes les reunions i ser puntuals, és que em moc amb moto. En realitat, a Barcelona el moure's amb moto és un gran avantatge, i a més que com enamorat de les motos recomano a tothom. I ara m'agradaria despedir-me i oferir-me a tothom que vulgui, a qualsevol entitat o qualsevol persona del districte que necessiti o que vulgui conèixer una mica el que és l'Ajuntament de Districte i la tasca que fem, posar-nos a la seva disposició.